provem. Vinga. És una prova, xuela, també. Vale. Molt bé, molt bé. Molt bé, Maria. Ara camina endavant, a poc a poc. Camina endavant, pes endavant. Pes endavant, pes endavant. Ai, que bueno. Flipant! I ara... Les mans, les mans. I ara pots aixecar les cames. Vale. Et volem fer una prova? Sí. Hola! Hola! Que guai! Oh, quina passada! No xocarem contra la muntanya? No, de moment no. De moment ja vols dir. D'on dius això? Sí, com ho sabia? Hola! Els tots aquí, com a cos. Bien! Ui, tio, que passa molt ras! Anem a tota hòstia ara, que aixeca les cames, aixeca el cul. Ai, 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 que se me'n va. Quina estima. Que guai! Un selfie de ganadores. Yeah.